El tarannà és l'habitacle on s'amaguen les perversions. Els esforços de l'ésser humà per impedir que aflorin i que romanguin ocultes provoquen cada dia milions de maldecaps, angoixes, taquicàrdies i neguits a tot el món. Ara ha arribat el moment de fer-les sortir del seu amagatall amb l'objectiu d'alliberar-nos i també per constatar una evidència dolorosa. Tots ens assemblem més del que voldríem. Benvinguts a la Ronda Perversa, amb David Balaguer. Com anem, perversos i perverses? M'agradaria explicar-vos una cosa. Mireu, tinc un profund dubte existencial. Qui sóc realment? El dòcil llepaculs pusil·lànime que li diu que sí a tot el seu cap? El dèspota malcarat i antipàtic que tracta malament a la seva muller? El romàntic detallista i apagalós que li regala flors i caps de setmana a lliure a la seva amant? L'energumen que insulta i trenca objectes de la llar quan l'home del temps fa una previsió que no li satisfà? El gentil cavaller educat que li puja la compra setmanal a la senyora Kemford del quart quarta en un bloc sense ascensor? Qui sóc? Qui sóc? El meu caratòleg m'ha diagnosticat 22 cares diferents. Les tinc totes desades a l'altell i vaig alternant-les. Avui, per anar a fer la ronda perversa, em posaré la de paio trempat, alegre i rialler, que mirant a càmera diu allò de... que comenci la perversió. Capítol 43. Ser o ésser. Benvinguts, passeu a la ronda perversa, aquest nou antre il·luminat amb bombetes d'escassa potència i amb ferum de resclosit. Qui competirà avui per una plaça a l'Olimp dels perversos en aquest videopodcast produït per Radiofònics? Avui no hi és el Marc Morera, el nostre zelador. Des d'aquí li enviem una abraçada molt forta. T'estimem, Marc. I avui tenim el zelador suplent, Edu Baciana. Soc jo? Ets tu. Soc jo. L'Edu Baciana ens presenta els candidats de la jornada. Doncs sí, com bé dèiem, avui ens endinsem al verb ser o ésser. Jo sóc, tu ets i ells són, però qui són ells? Els uneix l'espectacle, els uneix el teatre i també Shakespeare. I avui seran els encarregats de respondre a la pregunta més enigmàtica del teatre. Ser o no ser? Doncs sí. Aquest és el dilema. Per una banda tenim en Peyu, m'agrada el nom, curtet, fàcil i molt més ràpid que dir Lluís Joglà, que és el teu nom real. Natural de Masies de Voltregà, tocar de Vic i més català que fregar mig tomàquet en un tros de pa. L'he pogut veure a tot arreu, des del teatre on va debutar amb 16 anys i encara hi tira també a la televisió, a programes tan perversos com l'APM, Natura Sàvia o fins i tot Brico Heroes. També a la ràdio, al Fricandó Matiner, al matí a la mare que el va parir i al Versió RAC1, també ha fet de guionista i algun que altre llibre escrit. Però el que més m'ha sobtat d'estar veient la seva Wikipedia aquest matí és que ha fet d'actor de doblatge. Ha fet un personatge a Indiana Jones i el regne de la calavera de cristall i també ha fet del rei Artús a Shrek III. Us en recordeu? Jo tampoc. I remena per les xarxes no he pogut trobar molta perversió per part d'en Peyu. És un personatge estimat, estima la seva terra i les seves cabres a Osona i si fer formatges és pervers ja ens poden portar tots detinguts. Peyu, moltes gràcies per ser a la ronda perversa, un gran plaer, em fa il·lusió que siguis aquí. A vosaltres per convidar-nos. És bestial això del doblatge d'un personatge d'Indiana Jones, no ho sabia això. Jo tampoc, de fet. S'ho ha inventat? Ni ho recordo. No, segurament no s'ho ha inventat, però el personatge devia ser tan irrellevant que no ho recordo. És tot Wikipedia. A Shrek III sí que recordo que vaig fer era un coprotagonista, diguéssim. És el protagonista de la tercera, que és un príncep rosset. Sí. I llavors vaig fer de pingüí protagonista a Bojos pel surf, una pel·lícula de pingüins que fan surf. I és molt divertit fer doblatge d'animació, sobretot, de dibuixos animats, és molt divertit. Jo tinc una experiència amb el doblatge, vaig fer un personatge però que després finalment no va sortir. Perfecte. És sensacional, i això que em va agradar molt i ho vaig fer bé, però no va sortir. Hosti. I el de la seva dreta qui és? Doncs mira, el de la seva dreta... És molt fort que aquest home sigui aquí avui. Ah, sí? Sí, per mi sí. Mira. Per mi sí. Doncs el presento. Mira, per altra banda tenim Albert Pla, nascut a Sabadell i potser un dels artistes més difícils de classificar de Catalunya. Cantautor, actor, escriptor... Només ell és capaç de combinar tendresa i provocació amb una naturalitat desconcertant. Des d'aquí, jo mateix em llenço a dir
que una de les seves grans perversions és la de pervertir gèneres. Quan ell és a l'escenari no veus només un concert o un monòleg, no. Fa una barreja que en mans inexpertes podria resultar perillosa, però ell és Albert Pla. Repassant una mica la seva obra podem trobar perversions i polèmiques a parts desiguals. Ha publicat llibres com Espanya en guerra o Espanya de mierda. Ha fet diverses incursions al món del teatre i al cinema, en aquest últim cas fent una aparició estel·lar a una de les meves comèdies preferides de tots els temps, Airbag. Sí. I també té àlbums tan sonats, tan sentits com Ho sento molt, amb el que va debutar l'any 89, també d'altres com Cançons d'amor i droga, Vida i milagros, i Somiatruites. També ha col·laborat amb grans artistes com Robe Iniesta, Quimi Portet o Estopa, i no pot faltar un homenatge a un dels grans de la història musical, com és en Jaume Sisa, i el seu Benvinguts, passeu, passeu. Aquí ens agrada molt, per cert, aquest tema. Molt. Albert Pla, gràcies per ser aquí. És un honor. És un honor. Hòstia, quin repàs a la seva trajectòria que has fotut. Es nota que t'agrada, també. Doncs pràcticament ho tenim tot a punt. Nosaltres ja sabeu que aquí som quissos tofoners, que sempre busquem aquella tòfona blanca vital. I avui aquí, en aquest sofà, em sumo que n'hi ha unes quantes perquè recordeu que avui som davant d'un interessant... Albert Pla versus en Peyu. Però abans de començar a formular preguntes i a rebre respostes, hem de passar pel guardarroba de les emocions. És un lloc que potser amb vosaltres no caldria que visitéssim, però sempre pot quedar alguna coseta, alguna prudència o així que podria limitar algunes respostes. Per tant, serà millor que ho fem. Passem pel guardarroba de les emocions. Allà hi tenim a la senyora Papadakis, com cada setmana. Què li semblen els convidats? Per quin dels dos vol començar? Vaja, quin noi tan maco que veig, l'Albert Pla. Un dels meus cantantes favoritos. Sí, no, em distrec molt. Quan el sento em distrec molt. El que passa que aquest noi, em sembla que és una mica rarot, perquè a vegades et surt en cada estirabec. I aquest noi hauria d'anar molt al tanto, perquè es posa en cada liu que després li venen les conseqüències. I és una llàstima, perquè, escolta'm, canta molt bé, jo m'agrada molt, quan li escolto aquella cançó, el lado oscuro de la vida, no es titula així. O bé aquesta, no es titula així. Molt. No, si és un noi que a mi m'agrada, aquest l'Albert Pla, m'agrada. A nosaltres també, què li ha semblat, això, senyor Albert Pla? Bé, la senyora sempre té raó. Sí. Diu que ets una mica rarot. Sí. A veure avui si ets tan sincer com sempre, perquè aquí hi ha unes preguntes que, si vols guanyar la competició, si és una competició, recordem-ho, si la vols guanyar, no ho dos sabia sobres... que era una competició, però no la vull guanyar. Ah, no, d'acord. L'important és participar. Exacte. Bueno, l'important seria saber el premi d'entrada, si és una competició. És ingressar a l'Olimp dels perversos, res més que això. Doncs, I el de la... Jo tampoc tinc especial interès en guanyar-lo. Hòstia, doncs ho tenim clar. I el de la seva esquerra, què li sembla? Sé que li agrada molt, també. Bueno, ara sí que veia un noi que m'encanta, que és el Peyu. M'encanta ell i m'encanta els formatges que fa. Perquè, escolta'm, quan entra a casa un formatge del Peyu, visto i no visto, però vaya noi, m'agrada com actua i m'agrada com enraona, com vocalitza. I bueno, jo ja sé que ell, junt amb l'Albert Pla, estan fent una comèdia allà al Coliseum. Sí. A veure si algun dia em donen alguna entrada. I podem anar amb unes amigues, que som 4 o 5 amigues ja jubilades i totes viudes. I bueno, a vegades anem a fer un refresco, a vegades anem a sopar. I bueno, jo aquest dia ho dèieu. Ho estàvem parlant, si tinguéssim unes entrades per anar a veure el Peyu, m'encanta, m'agrada. Mira, ja has vist. Fans, teniu fans. Sí. No sé si en queden d'entrades, però alguna encara sí, no? Suposo. Sí, no sé si hi ha tantes entrades com viudes, però ho estudiarem. Sí, una colla d'amigues de vídues. Està bé, interessant, és maco. Doncs ara sí, ja ho tenim tot a punt. Us veig com feres famèliques, àvides d'un qüestionari ben sòrdid. No patiu perquè el tindreu. Comencem el descens a les catacumbes. Sí, a les catacumbes! La ronda perversa, amb David Balaguer. Planta Menjú, iniciació a la perversió. Comencem a baixar plantes
n'hi ha fins a la menxís. Collons. Vull dir que aquí tenim unes quantes preguntes per formular-vos. Foradeu molt avall aquí a Barcelona. Sí, ens soterrem molt, la veritat, sí. I començarà a fotre calor d'aquí una estona. Però d'entrada avui és molt important començar, crec que ho hem de fer, amb una ràfaga binària. La ràfaga binària és una pregunta a la qual només heu de respondre sí o no. I després, si voleu, la podeu desenvolupar, la resposta, però d'entrada només sí o no. I la pregunta és aquesta. Sou dues persones especials, vosaltres dos. Però sou realment com us veiem i com us coneixem? Albert Pla. No. No. Peyu. No. I com sou vosaltres? Sí. Peyu? Sí. Molt bé. No sabrem com són. És una de les gràcies, també. No Doncs estem al menys 1, poder quan Sí. arribem al menys 6 sabrem alguna cosa més. Anem ara fins al... Comencem... Aquesta no és la primera pregunta de la planta menys 1, aquesta és una inicial que fem de vegades, la ràfaga binària, però anem fins al sorramoll de la sinceritat, que engoleix molt més ràpid i més profundament que no pas el de la mentida. Mentre t'estan passant, penses, hòstia, per què vaig ser tan sincer aquella vegada? Per què vaig dir això? No calia que ho hagués dit. I vosaltres dos sou dues persones sinceres, sense filtre, no teniu sala d'espera al cervell. I és molt important tenir sala d'espera al cervell. Primera pregunta d'una jornada antològica que comenci el despreniment de confessions imprevisibles. En quin episodi de la teva existència ser sincer i parlar clar va desencadenar un reguitzell de maldecaps, tràngols i trasbalsos que hauries preferit estalviar-te? Peyu, comences tu. Jo vaig dir un dia per la ràdio que la meva sogra feia uns espaguetis molt dolents. Molt dolents. I em va saber greu perquè jo no... O sigui, fa moltes altres coses i és una gran cuinera. Per això a mi em sorprenia que els espaguetis fossin tan dolents, precisament. Perquè la És a dir, ho vas dir, era verídic. Era verídic, sí, la resta de plats són excepcionals, cuina molt bé, fa uns pastissos excel·lents i és molt amant de la cuina, però suposo que en els dies de batalla, quan ve molta família i tal, a vegades engegava uns espaguetis... Però com eren aquests espaguetis? Eren Explica'ns-ho. difícils. Però amb carn, Sí, de vedella. uns espaguetis normals, bolognesa. La teva sogra encara està viva? Sí. Continues, Sí. Per tant, Ja sabem que et prepararà el no proper dia en vas que tenir vagis. prou, no? Apreta. Tornem-hi. Aquell dia i avui. Ara els ha millorat. Ah, sí? Els ha millorat. I fa un tiramisú excel·lent. Ara vols compensar amb les postres. Això compensa molt. Això és una tàctica molt lletja, Peyu. Fa diverses coses que són excel·lents. Els espaguetis no és el seu millor plat, no passa No res. els feia al dente, al dente no. No passa, A tu t'agraden no, al dente no. Al dente no. Ja, Estaven tous, massa bullits. Al dente no. Diu pasta és pasta. Una pastarada. Plof. I amb poca carn, potser. L'onomatopeia dels espaguetis és plof. Que hi ha... És plof. Amb poc tomàquet, potser. Escassos de tomàquet. És un tema de... Bueno, jo crec que no és el seu plat preferit i llavors no hi dedicava No s'hi escarrassa. el mateix afecte i la mateixa atenció que amb la resta de coses. Ja està. I ho vas dir per la ràdio, això. Això ho vaig dir un dia per la ràdio, va arribar-li per altra gent, bueno, es va crear un conflicte innecessari com aquest que es crearà ara. I quan Almenys anaves a ja casa sabem que a seva... la teva sogra li agrada molt el tiramisú. Això sí. I quan anaves a casa seva, abans de confessar això per la ràdio, Sí. te'ls foties. Sí, amb poca il·lusió, però jo intentava complir sempre i m'acabava el que hi havia al plat. Molt bé, tenim aquests espaguetis tous, aquesta pastarada de la sogra del Peyu. I l'Albert Pla, quan vas ser massa sincer i després vas pensar, hòstia, potser no ho hauria d'haver estat tant? Jo la primera vegada, a la primera entrevista que vaig fer, que vaig insultar el periodista. Això ens ho has d'explicar bé. On era i qui era el periodista? No me'n recordo. No! Recordo que el primer el vaig insultar, la segona periodista es va desmaiar Què? I el tercer, el tercer no vaig, Que m'agafarà un cobriment No. aquí mateix. el tercer no vaig dir res i a partir de llavors les entrevistes sempre han sigut complicades. Sí, és veritat, a tu et costen les entrevistes, però també t'he de dir una cosa.
crec que darrerament ja no et costen tant. No, perquè últimament faig entrevistes que no són entrevistes, són entrevistes que em paguen. És promoció pagada. Bueno, parlo per diners. Això està molt... Hòstia, però m'ha agradat, perquè l'insult no el recordem tampoc. Ni el periodista ni l'insult recordes. O l'insult sí que el recordes. Poder li vaig dir quina pregunta més idiota que m'estàs fent. Això? Està a l'altura de lo gilipolla que ets. Això podria ser que m'ho estigués dient ell a mi ara, creieu? Potser m'ho està dient a mi? No crec. Ah, d'acord. Jo crec que seria més directe, Sí, Seria molt més directe si volgués fer mal. El tiempo. Jo ja l'he dit abans d'entrar, però ara, mira, ja que som aquí ho recordaré, jo quan feia de productor, una de les primeres entrevistes que vaig tancar va ser amb l'Albert Pla. Mira. I recordo que l'Albert Tom em deia, diu, hòstia, l'Albert Pla és un entrevistat molt complicat, diu, però el dia que està amb ganes és brillant. I era veritat, tu has fet una sèrie d'entrevistes a la teva vida que han estat molt brillants. Això depèn de... O sigui, tu t'ho proposes abans d'anar al lloc, dius, avui respondré brillantment o és una cosa que sorgeix? No ho sé. Jo crec que sorgeix, doncs. Per cert, Peyu, t'he de fer una pregunta obligada. Sí. Què t'has fet a l'ull? Això Tens l'ull de vellut. No sé si explicar la veritat o inventar-m'ho, perquè la veritat semblarà inventada, diguéssim. Doncs la veritat. Dins de l'espectacle de Hamlet hi ha una escena que és amb uns titelles. Hòstia. Llavors es va desprendre una part d'un titella i em va picar a l'ull. En mig espectacle, En mig diguéssim. espectacle? Sí. I ja està. I vas poder continuar? Vaig poder continuar, sí. És més aparatós del que sembla, vull dir que, no sé, em devia enganxar alguna vena que m'ha donat aquest color de com si m'hagués fotut un cop de puny algú molt fort, però no em va fer molt mal, diguéssim. Però quan passen aquestes coses és una putada perquè la gent mira molt. Sí. La gent va directe allà, només et mira allà. Sí. I tothom vol preguntar i la gent no gosa preguntar. Imagina't si això és un defecte de naixement i ho tens tota la vida, diguéssim. I estan explicant. Sí. Això ho tinc des que vaig néixer, sí. Molt bé, doncs ja sabem aquestes primeres veritats que hauríeu preferit ocultar, els espaguetis i els insults als periodistes. Ara anirem a la planta -2 perquè allà s'hi amaga una altra perversió, que és la quotidiana, que aquesta m'agrada molt. Anem a la perversió quotidiana. Baixem a la següent planta. Sí. Baixem a la següent planta. Planta -2, perversió quotidiana. El tarannà, gran paraula. Gran paraula. El tarannà és la casa rural on hi conviu el nostre caràcter, els nostres trets, les nostres característiques. No sempre ho fan en harmonia, però allà hi conviuen i estan juntetes. Aquesta casa rural, que és el tarannà, necessita cert manteniment perquè de tant en tant s'hi foten esquerdes a les parets i per allà poden fugir característiques nostres que ens agraden. No? Això us ha passat de vegades, no? Suposo. Moments on no has fet el manteniment necessari, t'han passat coses a la vida, s'hi han fotut esquerdes i característiques teves bones han fugit. Sí. S'han escolat per aquelles esquerdes. Estem a un nivell de metàfora que em costa ja de seguir, però sí. Això passa sovint en aquest videopodcast, però bé, Bé. forma part del tarannà d'aquest programa. No volem el luminós i el tarannà, i per tant, segona pregunta d'aquesta jornada memorable. Repesqueu de la vostra memòria prolífica en esdeveniments aquell terratrèmol que us va enderrocar el tarannà, d'acord? En algun moment de la vostra vida. En quin passatge... Aixecaré el foli, que m'agrada més així. En quin passatge tenebrós, borrascós i turbulent de la teva vida vas extraviar l'Oremus i no vas ser del tot tu durant una fatídica i llarga temporada? Allò de mirar-te al mirall i dir, hòstia, no em reconec. I el dia que vaig néixer, o sigui, sortir d'aquell cony, tota aquella sang, aquells crits, un fred que fotia, la mare que els va parir tot, no poder cagar-te amb Déu perquè encara no sabia parlar, no poder fugir perquè no tenia cames pràcticament, tenia cames però eren inservibles. I a partir d'allà... Tot va malament a partir d'allà. Tot va anar malament. Tot va malament a partir d'allà, és cert, Els primers anys potser no ho veus tant, però de sobte arriba un dia que veus, hòstia, des que vaig sortir d'allà tot anant malament. Jo ho vaig veure allà. Tu ho vas veure allà. Ho vaig veure clar, sí.
fins al periodista aquell que em va fer aquella pregunta, que li vaig dir, però tu ets idiota. Què fas? Hòstia, molt bo. O sigui, tu recordes aquell moment, Sí, perfectament. el visualitzes. Sí. El visualitzo, el sento, el somio. Hòstia, i a partir d'allà tot malament, és veritat. I tu, Peyu? Jo sempre que he anat a una discoteca, sempre que ho he intentat, que és una cosa que no m'ha agradat mai, però hi ha una època a la vida que veus que el teu entorn es tornen bojos per anar a les discoteques. Llavors, quan tenia 14, 15, 16, 17 anys, jo ho intentava, i anava i tal, i feia l'esforç per acompanyar els amics, i veia que ells s'ho passaven espectacularment, i jo mentre era allà anava pensant què faig aquí? No acabo d'entendre què faig aquí. No he tingut mai una època molt prolongada de la meva vida on em senti molt incòmode amb mi, però aquests petits espais sí que els he viscut i sempre han estat en discoteques normalment. I llavors, perquè no bec alcohol, llavors fer de company de gent borratxa és avorridíssim. És molt desagradable. Sí, tampoc puc lligar sense el do de la paraula perquè físicament tinc el que tinc. Llavors... A la discoteca el do de la paraula no serveix de res. És impossible. Era molt avorrit. No té valor allà. Molt avorrit i molt desorientat allà dintre, no sabia com fer-ho. Curiós, perquè és veritat que això s'intenta, Havia pagat entrada. Pagues entrada, 12 euros. Havia pagat entrada cara, demanar-me una aigua i anar a fora a donar un vol i tornar a entrar per veure els meus amics si ja estaven, de lo seu, i llavors marxàvem junts un altre cop. A mi m'ha passat que també, jo les vegades que he anat a una discoteca les puc comptar amb els dits de la mà. Sí? I tu també? Soc antidiscoteques. Sí. Amb els dits d'una mà, també? D'una sola mà, no, perquè jo soc molt bon amic dels meus amics i insistia en acompanyar-los i provar-ho. Crec que més de 5 vegades sí, més de 10 ho dubto. I tu? Jo era dels que deia, Peyu, ja que estàs a fora, t'invitaria a buscar un altre gram de cocaïna abans de que tanquin. Aquest és l'amic espavilat. Així, sí. Això no sé si és veritat. No, però no sé per què junten les cançons sempre, no? Hi hauria un moment de... De silenci, sí, un petit moment de silenci. Com un CD, quan acaba una cançó... No, però és que clar, justament a la gent que li agraden les discoteques el que volen és que fusionin les cançons. Però una mica no de volen tot. silencis. No, hòstia, acaba una cançó i que la puguem comentar. No, hòstia, llavors que arrenqui una És com altra. encendre els llums de cop. Això m'ha fet recordar, vaig anar una vegada a Rasmatàs, discoteca, i ho vaig passar fatal a nivell de que vaig anar al lavabo i hi havia un DJ al lavabo. A dintre el lavabo també, no pots Hi havia homes i dones allò, a cada costat i enmig un DJ. I dic, a veure, sisplau, vull pixar tranquil, un moment de tranquil·litat. No, aquí també hi ha un DJ. DJ de merda. Els bars, els vàters dels bars no serveixen per anar a pixar. Per què Jo soc serveixen? d'aquells. Per què? Per fer social. Però vosaltres, o sigui, suposo... Mai sé si s'inventa les coses o no, l'Albert. Això és un tema que sempre m'ha passat, o sigui, no sé si s'ho inventa. Nosaltres de vosaltres. Però no, ho dic perquè realment heu anat a la discoteca junts, vosaltres dos? O s'ho ha inventat? Jo era fora. Ell era fora. S'ho ha inventat, s'ho ha inventat, s'ho ha No, inventat. ell S'ho ha inventat. ha explicat una categoria d'amic, no ho ha personalitzat. Vosaltres de què us coneixeu? De la discoteca. Del vàter, el que passa que ell també quan comença després ja no se'n recorda de res. S'han conegut 4 vegades. És el típic, saps la iaia aquella que no, jo no bec, va, un glopet. I després ja no. Exacte, sí. Hi ha gent que diu que no veu i després no paren. Existeixen, sí. Sí. Molt bé. Anem bé. Espera, vaig a connectar un moment, no ho hem fet encara, perquè com que avui el capítol era un capítol que, hòstia, en generava molt respecte a tot l'equip, Sí. perquè vosaltres dos, no sé si ho sabeu, però foteu respecte. És una cosa que... I després segurament vosaltres dos sou dues persones molt senzilles i que us fan respecte a altres persones. Sí. Però d'entrada... Però vaig a connectar, no ho hem fet encara, amb el jurat pervers, per saber com estan veient aquestes primeres evolucions Hi ha un del jurat. capítol. Què? Com Hi ha un bar del futbol. Sí, però és un jurat que nosaltres no sabem qui l'integra. Bé, sí sabem que el capitaneja Anastàcia de Oliveres. Anastàcia de Oliveres, si us plau, primeres valoracions d'aquest capítol? Sí? D'acord? D'acord, perfecte. Ho comunico. Està agradant el capítol. Bé. Està agradant el capítol. Demanen si pots fer unes respostes una mica més llargues. Tu, Albert. Jo? No, l'Albert. L'Anastàcia de Oliveres diu si pots ampliar una mica les teves respostes.
per després poder agafar bé els talls, que posarem a les xarxes. Perquè dius coses molt bones però una mica més llarguetes, i tu, Peyu, diu que estàs perfecte. Perfecte. Per tant... Doncs jo, l'Albert, de les entrevistes que hem estat des dels dies que ha fet respostes més llargues. Ja, sí. I a més el tall de les d'allò, la gràcia és que siguin curts. Exacte, Exacte, perquè la gent ja no aguanta res, tu no ja us ho aguanta dona més editat, us ho dona editat. Sí. Ens ho ha donat editat i, a més, jo crec que hi ha un tall molt bo, que és aquest de la discoteca, amb el remat final d'Albert Pla, explicant el que et demanava quan tu anaves fora de la discoteca. No, està bé, de moment està funcionant, anem a la planta -3, que és una planta nova d'aquest any. Vosaltres no sabeu el que fèiem l'any passat, però és una planta nova d'aquest any que ens agrada molt perquè és un lloc màgic. Baixem a la planta de la senyora Deambules, si us plau. De Oliveres, Deambules... I són tots. Planta -3. Perversió a la carta. Aquí. Som a la botiga d'andròmines de la senyora Deambules. No sé si t'hi fixes, Peyu, tu que ets un amant de la llengua, que aquí totes les persones que hi tenim treballant, de Oliveres, Deambules, són... Nosaltres només fitxem a treballadors grecs Sí. que el seu cognom té un significat en català. Verbs catalans conjugats en la segona persona del singular del present indicatiu. Jo deambulo, tu deambules, ell deambula. Deliberes, jo delibero, tu deliberes, ell delibera. I n'apareixeran més durant el capítol d'avui. Però ara som en aquesta planta, que és una planta, com podeu comprovar, en aquestes prestatgeries hi ha tot tipus de productes. Espera, primer anem a parlar un moment amb la senyora... Sí, és ella, la senyora Deambules, si us plau. Torneu-se aquí, que sou emprenyadors, hosti, noi, el meu fill està dormint, que li agrada fer molt migdiada, té 60 anys, però li agrada molt dormir, no foteu soroll perquè us fotré fora, us fotré fora perquè és que sempre som uns emprenyadors. Sí, la senyora Deambules i els seus missatges té un fill de 60 anys que dorm tot el dia, un fill gandul, això passa de vegades. I aquí tenim aquestes prestatgeries plenes d'articles polsegosos, però de tant en tant n'apareix un que serveix per fer certes coses. I avui tenim aquí aquest producte que és el gaviscon del botiflerisme. El gaviscon. Gaviscon del botiflerisme. Sabeu què és, això? El gaviscon, m'agrada molt el gaviscon. Home, i a mi també, el necessito sovint. Sí? Jo no el necessito, jo me'l prenc pel gust. Ah, té bon gust, és cert. Té molt bon gust. Té molt bon gust. I m'agradava molt aquell anunci que sortien uns bombers a dins l'estómac apagant un foc. Sí, molt bo aquell anunci, és cert. Està molt ben amb trobat. algú que tenia una cremor i llavors... Llavors feien el primer plano, la càmera s'anava com a dins el cos i a dins de l'estómac hi havia uns bombers amb unes mànegues que apagaven l'acidesa. Doncs mira, és això, La és aquesta metàfora també aquí. Gaviscon. Perquè és just el que necessitem moltes vegades per apaivagar el malestar intern. Ingerint aquest pastitxo, aquesta pastarada similar als espaguetis de la teva sogra, Sisplau. podem calmar la cremor i el reflux que ens provoquen certs actes de botiflerisme que tots hem comès a la vida. Botiflerisme emocional, vital, del tipus que sigui. Jo, per exemple, he comès molt botiflerisme d'entrecuix en èpoques que necessitava anar amb dones, això m'ha passat a mi, doncs practicaves el botiflerisme. I anaves amb persones que potser no et convenien i acabaves dient coses que no pensaves, només per anar amb aquella persona. Tercera pregunta de la jornada, d'acord? Concepte botiflerisme. Quin acte de botiflerisme emocional, vital, d'anar en contra dels teus principis i dels teus pensaments, t'ha deixat una cremor estomacal, un reflux crònic, que t'encantaria eliminar amb el gaviscon del botiflerisme? Aquella cremor interna per un acte de botiflerisme i apareixen aquests dos bombers que t'apaguen el foc. Peyu, comences tu ara. Jo, ostres... A veure, sent català i defensant certs ideals, et converteixes en botifler automàticament, cada dia, pels teus propis seguidors, perquè no es fa res prou ben fet a Catalunya, mai. Vaig entrar un dia al Mercadona, per exemple. I algú et va veure. Em va veure gent i vaig estar comprant unes coses al Mercadona, però eren unes coses per fer un gag, precisament. Sí. És tot... L'altre he intentat ser bastant fidel als meus principis. I et van veure, això passa molt, no?, també, amb gent com tu, per exemple, que ets un tio que has assolit molta fama, que clar, constantment hi ha algú que t'està veient i t'enganxen fent coses que ells consideren que estan mal fetes. Sí, ja t'han fotut. Renyant les teves filles, per exemple, que jo sóc un tio una mica sec en l'educació, diguéssim, foto algun crit a vegades, i hi ha gent que et mira i pensa, hòstia, i penso, escolti, cadascú se'ls educa com pot, no? O com vol. Clar, és allò, hòstia, el Peyu, aquell tio tan simpàtic de la tele... He cardat un crit a la pobra mossa, bueno,
pobra mossa m'estava tocant els collons des de les 3 de la tarda, vostè no ho sap. Sí, és collonut això perquè és com un camp de Hi mines. ha gent que toca els fills, també, això no ho feu, això. No, ho feu, això no és toqueu molt els fills de desagradable. l'altra gent. Oh, que és maca la nena, no la toqui. No, No toqui. això es fa molt, també. Sí, O quan allò, són molt petits. Que em fas un petó. Sí. Quan són molt petits també, llavors, senyors i senyores grans sobretot, i no calibren gens, com, vull dir, és evident, no? Posa't en la situació d'un... Tu estàs allà dintre aquell cotxet i tal, i et ve una cosa... El nen plora, evidentment, o la nena plora, i llavors la gent s'estranyen i encara incrementen més a què li passa, pobreta, què... I és De fet, tots tenim, tots crec, el trauma de quan hem estat petits i has vist això, algú que et venia amb aquella boca com uns tentacles de pop i et fotien un petó que et deixaven humit. Hòstia, és que... Et deixaven una mica humida la galta, tu amb 5 anys i l'altre amb 73. No us obligaven a casa a vegades a fer petons a uns senyors que tu no... Hòstia, Sí. Uf. Molt desagradable. Fes un petó a tothom abans de marar. Tothom, mama, de veritat, a tothom. Aquell senyor també. Sí. A mi I algú que m'agradava punxava, molt algú fer que petons. punxava. Ah, sí, a tu t'agradava? Fer petons a la gent gran m'encantava. Sí. Però els coneixessis o no? A qui fos? Millor si no els coneixia. Me'n recordo un capellà que teníem a l'escola que el tio es deixava tocar el cul, em deixava que li xupés la polla. Tot, Tot s'ho deixava fer, tot a mi m'encantava. Ho trobava supermaco. Això s'ho inventa. Sí. Això s'ho inventa. Això s'ho inventa. T'ho Per inventes. què m'hauria d'inventar? Que no has xupat mai cap polla, tu. Alguna vegada, potser, No, però... m'has dit que era un una parell entrevista o tres. sexual. M'estic equivocant d'allò? Bé, hi ha una mica de tot aquí. Una mica de tot. Hem canviat una mica la tònica de la ronda perversa. Les últimes temporades eren d'una manera, aquestes d'una altra, però sí, també hi apareixen aquests temes, és cert. És a dir, tu vas fer això que has comentat? Entre altres coses, sí. Ah, però Sí, jo de petit era molt... així... trapella, M'agrada que em toquessin. entermaliat. Sí. I el gaviscon del botiflerisme? Quan l'ingeriries? Per solucionar quin tema que t'ha quedat aquesta cremor, aquest reflux I intern. cada cop que vaig a Barcelona, quan estic aquí a Barcelona, Ah, sí? que vaig a un bar i demano un tallat, i em diuen què? I dic un cortado, dic vaya baixada de pantalons que t'acabes de fer, Albert. I l'endemà hi torno a caure. Sí que ho molen, això. Tu, Peyu, també hi caus en això? Intento no caure-hi. Intento no caure-hi, però a vegades, si vas amb algú, penso que ho digui l'altre. No? Jo em mantinc ferm, però va bé tenir una segona persona, perquè si no, a vegades s'allarga molt la situació, i si tens pressa per fer el tallat, és com, va, vinga. Que pari la A baba. mi això em passa, tu, Albert. Dic, avui em mantindré ferm. I entres allà i no pots mantenir-te ferm, és collonut. Hòstia, quins botiflers. És veritat, I sempre, cada dia, avui em mantindré ferm, avui parlaré només en català i després no pots. No pots. I a Barcelona, ja us ho dic, bé, tu clar, tu hi vens poc aquí, Sí, però a Barcelona cada vegada és més difícil parlar català, és complicat. Molt complicat, Molts d'idiomes que sí que pots parlar, perquè jo recordo una escena amb la meva xicota on davant meu es va atendre uns russos, uns alemanys, uns anglesos, i cafè amb llet no es va entendre. Sí, és collonut. I tu vius a Barcelona, no? Jo no. Tampoc. I també ho has notat, això, que aquí a Barcelona, fatal. Sí. És el que explicaves, no?, el tema del tallat. Sí. Sí. És Jo horrorós. fa 6 mesos que he vist aquí, el mateix. Sí, no, és que tu ets de Reus, Sí, allà si no parles en català també Hòstia, va fora. Sí. No, això ho he notat molt, que el català, realment cada vegada, aquí a Catalunya en general, però a Barcelona està... Bueno, a fora de Catalunya està molt pitjor. Sí, però mira, allà ja t'ho esperes que sigui així, fora de Catalunya. Sí. Però aquí a Catalunya no hauria de ser així. No hauria. Tu amb el tema aquest també t'has fotut amb molts merders, amb aquest tema del català? No, merders. Sí, que has dit coses, per ser sincer, després t'han fotut unes criticades importants. Sí, això sí. Això t'ha passat, però tu t'és igual, això. Ah, sí. Tu ets un gran defensor del català. No, no. Bueno, si parlés alemany ho seria de l'alemany, suposo, però és el que m'ha tocat, diguéssim, no ho he triat. I també m'agrada defensar les coses petites, diguéssim. No? I el català és una cosa molt petita. Doncs sí, molt petita i cada vegada més, per desgràcia. Aquí l'intentem defensar
I ara nosaltres teníem una planta menys 4, que ara no la fem actualment. Anem a la menys 5. Anem a la menys 5 perquè la planta 4 ara estem fent tasques de rehabilitació. No ens convencia, no ens convencia. Per què no fiqueu pisos turístics? No sé què hi farem. Tenim allà dos tios. Unes habitacions per a estudiants. 800 euros cada habitació. Cada metro Sí, quadrat. però clar, tampoc hi cap res allà. No cal res, no cal ni finestres, Sí, és veritat. Uns matalassos al terra i dos tios allà o tres per 400 euros cadascun, o més. Sí, és veritat. És Barcelona, 500, mínim. Algun dia recuperarem la planta menys 4, però de moment estem estudiant com ho podem fer perquè no ens acabava de convèncer. Allà hi tenim a dos tios fent les tasques aquestes de manteniment i rehabilitació, que són els germans Arranges, que són dos tios, com podeu comprovar, són allà al fons molt sapadots. Estan fortots. Els veieu allà? Sí. Doncs anem directes a la planta menys 5, perquè allà sí que ja arriben els temes que està esperant l'Albert Pla. Els temes pels quals venia, de parella i sexuals. Anem-hi. Planta menys 5. Sí, ens agrada molt la planta menys 5. Aquí sempre hi surten grans coses. Planta menys 5. Perversió conjugal. El verb ser, recordem que avui estem fent el verb ser, en el terreny conjugal és un gran torracollons perquè ens fa tenir molts alt i baixos. Molts, moltíssims. Clar, hem d'omplir tantes hores amb la nostra parella durant el dia, durant la vida, que és impossible que en totes elles siguem impecables. És molt difícil ser impecable sempre. Un vespre de diumenge, per exemple, abans d'anar a gravar... Quin dia graveu vosaltres el La Renaixença, sí. Els dimecres. Els dimecres. Doncs tu imagina't, un dimarts al vespre ventós, plujós, abans d'anar a gravar, no pot ser igual de simpàtic que un dia assolellat, amb una temperatura correcta, sense xafogó, sense calitxa. No es pot ser igual. Per tant, el verb ser no és regular en el tema de la parella. És molt inestable. Cinquena pregunta de la jornada. Esmoleu la sinceritat, que vingui l'esmolador de la sinceritat, Konstantinos Esmolas. Ja el tenim aquí. Que ens embaste... Konstantinos Esmolas. T'agrada aquest? M'agrada. Jo esmolo, tu esmoles, sí, però de vegades s'anen dient perquè hi ha gent que no ho entén. Cinquena pregunta de la jornada. Que ens embasteixin les trapelleries més llegendàries del verb ser. Ens ho jugarem a... Double question. En català, si us plau, que aquest és un... Pregunta doble. Ara. Aquest és un videopodcast nostrat. Cinquena pregunta de la jornada. És molt difícil la regularitat conjugal. Els comportaments estel·lars es barregen amb els calamitosos. Quan vas sentir que eres la millor parella del món i quan vas sentir que eres la pitjor parella del món? Uepa. Albert Pla, ara tu. Jo no he tingut mai parella. Això no és cert. Sí, com que... Marxem, Albert. M'estàs dient mentider? Marxem. Tu no has tingut mai parella? No, no he tingut mai. Estable no, mai he tingut parella, mai. No estic casat, no he tingut nòvies. Li he dit mentider, Albert Pla. Un això no ho capellà que un altre, però poca cosa més. Vull dir que no he conviscut mai amb parella. Mai. No, Però he tingut relacions humanes. Exacte, quan has tingut relacions... Però la parella més estable que he tingut poder és el Peyu, que fa 3 mesos que estem dormint a la mateixa habitació. Esteu junts ara, sí. Sí. Hòstia, sí. I amb totes aquestes parelles que has tingut, amb tots aquests passavolants, els capellans, les dones que hagin pogut passar per la teva vida, el Peyu, quan t'has sentit que eres la millor parella i quan la pitjor? Quan has tingut un comportament absolutament reprovable i quan has estat molt estel·lar? Hòstia, em mates ara, A veure, el comportament molt reprovable no te'l diré perquè aniria a la presó. I el comportament fantàstic... Bueno, Peyu, no em tiro pets al llit, no? És un detall. Jo crec que sóc una persona neta. Sí, és molt net, l'Albert. Ah, sí? Molt bona olor, sempre. Ho he notat quan he entrat, t'ho prometo que ho he pensat. Es dutxa molt. Sí, es dutxa molt. Després d'una dutxa, de fet, després d'una dutxa, poder és el meu millor moment del dia. Ah, sí? Quan surto a la dutxa mai penso. Vaya merda de dutxa que m'he fotut, m'ha sentat fatal. Hòstia, molt boig. Sempre surto a la dutxa... Dutxat.
Dutxat, content, satisfet. Dic, soc estelar, oi que és la paraula? Estel·lar, sí. M'agrada molt aquesta paraula, estel·lar. La dic molt. Soc una persona estel·lar. Sí que és cert que hi ha un detall, ara he de fer memòria, però tu sempre vas molt ben afaitat. Fixa-t'hi en aquest detall. Ara que hi ha hagut aquesta moda, no? Ara els tios porten barba. Sí. La majoria dels tios porten unes barbes i alguns d'ells molt imponents. Mira aquí a Edu Baciana. El Peyu també porta una barba. Jo és un tema de que tinc la pell molt sensible i afaitant-me cada dia S'irrita. s'irrita, sí. Gran paraula també, irrita. Irrita. Irrita, m'agraden aquestes paraules amb R. Jo tinc una gossa que es diu Rita. Doncs mira, m'agrada el nom. Rita. Rita. Però tu sempre vas, Albert, molt ben afaitat. Jo, sí, per si algun dia apareix una parella, clar. Home, Sí, m'ha sorprès perquè... presentable. Sí, no, jo em pensava que tu tenies parella, t'ho prometo. Mai. Hòstia, és no molt diuen curiós mai. perquè t'ho juro que ho pensava i t'he dit mentider, quin dia. No. També depèn si fas cas amb ell o fas cas al nacional, diguéssim. Ah, exacte. Ui. Ui, el nacional. No sé què és. Que en diu de cosetes, el nacional. Hòstia, sí. Que en Sí, diu de sí. cosetes. Que en diu Que de interessants cosetes. totes. Sí. I tu, Peyu? Tu sí que tens parella? Sí, una almenys. Una. Potser n'has tingut més durant la vida, per tant podem... Dues. Dues. Per tant podem rememorar màxim. anècdotes Tres, de quatre. qualsevol de les parelles que estic... Sí, 6 o 7. Si anem molt enllà, 5 o 6. Però, ai senyor, 4 petons, I quan has dit, hòstia, és que realment sóc la millor parella del món? Perquè això ens passa de vegades, hòstia, sóc la millor parella del món. I quan has pensat que eres la pitjor? Jo, és una cosa que em motiva molt, ser molt bona parella. No sé si, o sigui, igual ho faig fatal, però jo intento, insisteixo, soc un tio. I quan era molt jovenet pensava, ja veuràs ara. Suposo perquè és això, que el recurs fàcil del físic no l'havia tingut mai, llavors sempre t'obligaves a pensar un tipus d'estratègies i tal, i pensaves, la sorprendré fent no sé què, no sé quan. Havia tramat plans a any vista, una cosa molt elaborada, una cosa molt treballada, ja veuràs, avui dic això, demà allò, pam, preparo allò, pa, i un any a la merda, normalment. Un any que no... El pla fracassava. Normal. En el 90% dels casos. Tenia un tant per cent d'encert molt baix, però molt celebrat. Molt celebrat. De portar unes flors, uns bombons... No, això no. No, això és massa bàsic. Romanticisme No, bàsic. eren plans a un any vista. No, estem parlant de composicions literàries, coses molt elaborades. Sí. Això m'agrada molt clar, l'enginy, esmolar l'enginy, que és molt important. Era una motivació com una altra per distreure la meva imaginació. De fet, gràcies a aquesta actitud va pillar una parella fabulosa. Sí, per sort. Sí, una meravella. Sí? M'interessa això. Clar, perquè si tu fots aquests plans a llarg termini, no? Vol dir que amb la teva parella actual vas fer servir un pla d'aquests, una estratègia per aconseguir seduir-la. Doncs casualment és la que va néixer més per casualitat. Com va anar això? Aquestes són les que funcionen. Era amiga d'una meva amiga. Més que res, era clienta del càmping d'una meva amiga. Estiuejava a un càmping que era propietat d'una amiga meva de tota la vida. Llavors eren les seves amigues del càmping, ella era de Barcelona, i jo anava a jugar amb la meva amiga allà al seu càmping i ella, anem amb les de Barcelona, que no sé què. Jo deia, no, jo no vull jugar amb les de Barcelona. I mira, hem acabat fent una partida prou llarga. Jo també ho vaig dir, que no volia jugar amb les de Barcelona i mira... També tens una parella de Tinc una Barcelona. parella de Barcelona. Endavant. Doncs Albert, a veure si et busques una parella de Barcelona. Ara que vens per aquí No s'ha de a fer forçar, el això, teatre i tot. Alguna noia hi haurà que entengui la paraula tallat, sí. Exacte, la paraula tallat, sí, algú l'entendrà, suposo. Molt bé, tu, hòstia, m'està agradant aquest capítol, Sí. perquè esteu responent coses interessants. M'està agradant, he aconseguit destapar bastant, jo crec, a Albert Pla i a Peyu, que sou dos tios que sou imprevisibles vosaltres dos, No us ho diuen mai, que sou totalment imprevisibles? Sí, però hi ha com una obsessió amb això de... Ai. Hi ha gent molt més imprevisible. Perquè vosaltres dos sou, ara que fem el verb ser, vosaltres dos sou, crec jo, la sensació que em transmeteu és que sou dues persones tímides, molt retretes. Collons, no t'he dit que vaig estar un any i pico. Sí, però amb tot, no només amb les dones, amb tot. Sí? I tu també, Albert. No soc gaire parlador, no. Tu no ets gaire parlador. Però en canvi, quan obres la boca, nano, les dius interessants, Ja.
Això ja ho han de dir els altres. Doncs ara sí, ha arribat el moment de la pregunta que estaves esperant, perquè ara baixarem a la planta menys 6. I és l'última, ja. És l'última ja, sí. Ja s'acaba això. I allà és on hi tenim la pregunta sexual. Una pregunta que requereix respostes a nivell si voleu accedir a l'Olimp dels perversos. Baixem-hi. Planta menys 6. Planta menys 6. Perversió genital. La perversió genital, d'entrada, estic mirant ara el rellotge. Diria... És xulo, aquest rellotge. És molt xulo, sí, sí. Mireu com passen els segons. Mireu com passen els segons. Van donant la volta. Són unes boletes que van donant voltes. Hòstia, no podria pas tenir aquest rellotge, jo. Et distrauria molt, el voldries mirar tot el dia mirant aquestes boletes com volten. Les boletes que donen voltes. Mira. I clar, van encaixant, clac, clac. Doncs vaig a connectar un moment perquè diria que avui, de moment, és el capítol més breu de la història de la Ronda Perversa. Què dius ara? Diria que sí, és el que està durant menys. Hem arribat a la planta menys 6 en un moment. Si vols xerrem un rato. Xerrem un rato, sí. Vaig a connectar... Això és perquè, clar, l'Albert Pla és un home que parla poc. Aquí ha vingut gent que fot respostes de 6 minuts. Ui, la gent també, noi. Ves per tallar, això. Exacte. Vaig a connectar amb la nostra intel·ligència artificial, que és Gladys Calcules, que ens dirà... Vull saber exactament si és el capítol més curt de la història de la Ronda Perversa. Gladys Calcules, si us plau. Surt aquí. Sí, el capítol més curt de la història de la Ronda Perversa fins a aquest moment, És la vegada que hem arribat abans a la planta menys 6. Fixa't. Us tenim moltes possibilitats de guanyar, no? Sí. El què? Que podem guanyar. Tenim possibilitats de guanyar. Sí, allargueu una mica les respostes, Albert. No. Home, la gràcia és que sigui el més curt, no? Si ho acabem ara. Acelera. A veure, va, planta menys 6. En aquest món d'aparença tan correcta, i ho deia abans el Peyu, aparença correcta, però si grates i apareix la podridura moltes vegades. No sempre. No sempre, però moltes vegades. No, dic sempre. Sempre. M'he deixat la coma. No, coma. Sempre. D'acord. Sempre, la podridura. Sempre. Podridura. Tothom. Costa dir aquesta paraula, com? Podridura. Podridura, és com... Costa, doncs això. Quants coits, no?, han acabat anant als llims perquè en aquell moment que t'entra un sobreescalfament genital no el pots consumar perquè ets en un lloc inapropiat. Això requereix ser espontani, requereix que quan et ve el sobreescalfament actuïs en aquell moment. Per mi és molt important fer això. I la sisena pregunta va relacionada amb això. Que s'atancin a la memòria les gestes copulars més irreflexives dels nostres convidats, aquelles que no vas frenar malgrat que la frenesia del sud va sorgir en un paratge compromès. D'acord? Éreu en un lloc compromès, un lloc difícil, un lloc inapropiat. En joc una plaça a l'Olimp dels perversos. Quin és el lloc més estrafolari, sui generis o esperpèntic on has apaivagat un brot de suflamada genital? Sí, la suflamada genital de l'Albert Pla. Jo? Comences tu. En tinc vàries, però... Doncs va. El moment de lluir-se. Me'n recordo una amb un lavabo d'un avió que l'avió es va estrellar. Bueno, no es va acabar estrellant perquè estic aquí, però es va començar a estrellar i ens vam espantar molt. I després ens costava molt córrer-nos. Talla molt el rotllo, Home, Però al final té un morbo, perquè ja penses, jo què sé, Hòstia. És l'última, no? ens morirem, estem aquí... ja per tant tirem endavant. I sí... I on era aquest vol? On anàveu? Anàvem a... Sí, era a Mèxic o així, arribant a Mèxic. A La Paz, era a La Paz. Hòstia. L'avió va al revés. Sí. Va al revés? Sí, en comptes d'aterrissar cap avall, aterrissa cap amunt. Ara em direu, què dius? Però no, és cert. És cert, això, Sí, La Paz és un lloc molt alt, Sí. llavors l'avió va pels Andes i quan vas a La Paz puja i aterrissa perquè els avions van a uns 3.000 metres d'altura, més o menys. I llavors? I La Paz està més alt, I llavors tu eres al lavabo? I era el lavabo molt abans d'aterrar, sí. D'aterrant amunt. Abans de... Ho he dit perquè ara m'he recordat que precisament La Paz era un aeroport. Sí. Però va ser a mig vol, no aterrant, sinó que
Ens pensàvem que mai arribaríem A la part. a la mai part. millor dit. I dius que us va tallar una mica l'ejaculació, has dit tu. Sí. Home, Clar, perquè allò... Hòstia, Qualsevol. no l'ejaculació, sinó que potser vas tenir, no? Una disfunció en aquell moment erèctil. Bueno, és una sensació molt intensa perquè esclar, estàs molt excitat, follant, saps? També toques i et fas petons i coses d'aquestes. I després quan baixa l'avió ja la descompressió et fa com una cosa a l'estómac, que és molt curiós, la connexió amb l'aparell genital. Com hagués canviat la Societat de la Nieve amb Albert Pla en aquell moment, I, bueno, és que no sé com explicar-ho, proveu un dia. De fet, si ho proveu, el Dragon Khan sí, és el mateix. És el mateix. Però el lavabo d'un avió també és un lloc molt petit. No, la el lavabo caiguda d'un és avió- la... La Vull dir, la sensació de caiguda és igual que la del Dragon Khan. que la del Dragon Khan. Què passa que el Dragon Khan et penses que no et moriràs i amb un avió sí, et penses que et moriràs. Pensa en un altre mentre respon en Peyu. Un altre. Que m'ha agradat, que ell segur que en té més, sí, en té més. Jo Ha dit que en tenia moltes. Jo he de dir que en un avió també... també? Jo estava pixant en un avió i I va haver una de- va haver unes turbulències molt fortes i em va sí que va sortir... La mànega va disparar fallar, a tot arreu, però era un moment molt complicat, un lloc molt complicat per morir-se. En Peyu està pensant la resposta. No, jo- I crec que en Ja la aquest sap, cap, ja en la aquest sap. cap que vull ja... Ah, la saps. sé claríssimament. Crec que el lloc més estrany ha estat el menjador de casa. Normalment sempre follo a l'habitació i un dia va ser el menjador. Per fer una cosa una mica diferent. Bueno, ens va agafar i... Vinga, va. Un arrebatament. Però si no, a l'habitació. Que no, és que no entenc tampoc lo exòtic d'anar pels puestos follant. No acabo de... Hòstia, trobo que si hi ha un lloc que s'ha ideat, no? És com voler jugar a futbol en un lloc petit, que no sé què... Hòstia, hi ha uns camps de futbol ja preparats, no? Exacte. Llavors, si algú va dir, hòstia, hi ha uns llits amb la seva comoditat, una habitació que tu pots regular-te la llum, posar la música, el que vulguis, tens totes les comoditats. Sí, sí. Però que complicar-se la vida segons de quines maneres és estrany, no? Si tu ets un home de llit i d'habitació. Sí, però no, vull dir que no entenc per què hi ha aquest caràcter pejoratiu cap a això. Vull dir que està com mal vist follar a l'habitació. És com, escolti, No, perquè la gent... que no caga vostè a la taula del menjador, no? Hi ha un espai dedicat a que faci això, que és un lavabo. Llavors... La gent busca fugir de les tradicions, exacte. però les Però vull dir que tradicions funcionen. si has de... O sigui, que potser el problema no és l'habitació, no? Si hem de fer segons quins experiments. Exacte. Jo crec que la gent, una vegada... La gent sempre vol provar coses noves. Sí. Al final és això, la Sí, vida però és provar jo coses crec noves. que canvien l'habitació perquè no poden canviar la parella, m'entens? Exacte. Diria, vaja, no ho sé. Sí, no, és que la sensació de novetat és una cosa que atrapa molt a l'ésser humà. Sí. Tant Per amb els això, llocs com amb però les persones. Segurament li preguntes, preferiries canviar la parella o l'habitació? Dirien la parella. Sí. Tu t'ha passat el tema aquest de la novetat, Albert? O sigui, l'atracció per la novetat ha estat una cosa que t'ha anat passant durant la vida? Em refereixo amb el tema del sexe, Sí, i tant. Sí, no? O sigui, quan allò de veus una persona i voldries saber què s'oculta darrere d'aquella brusa, no? Aquest tipus de coses, no? Què s'hi amaga allà, no? Això passa molt, la novetat ens atrapa. T'ha passat, això? M'ha passat. T'ha passat. I jo volia que m'expliquessis, com que has dit que... Hòstia, n'hi ha moltes d'anècdotes d'aquest tipus. Una última per acabar, per de la de l'avió. Tenim l'avió, tenim que el Peyu una vegada ho va fer al menjador de casa. Parell de vegades, Un parell de no perdem tampoc. Com a cosa... Parell, sí. Com a cosa Soc molt una mica exòtica. com el Peyu, també, però el que passa que no sé dir que no, saps? Exacte, tu no saps dir que no. Però també sóc molt clàssic, Però en tens alguna més que vulguis explicar? Hi ha la del confessionari. Sí, Hòstia! és veritat. Atenció, tu eres Sí, màquines. el confessionari de la catedral de Santiago, també. Què dius? Com Com va anar van això? pillar? Com? A veure, com va anar això? Pues això, que estava amb una noia en un confessionari de la catedral de Santiago i ens van pillar
uns turistes, sí? una gent, no sé qui era. I què us van dir? Res, miraven. Van tirar fotos, també. És typical. És típica. Hòstia. I tu què vas fer? Saludar o...? Perquè Jo tu, res, les teves reaccions... No, jo vas quedar no. allà. Vas seguir. Hòstia, va continuar el tio. Home, sóc capaç de continuar si un avió ens està estrellant. Imagina't. Això no és res. Exacte. Molt bé, tu, doncs. Hem arribat al final d'aquesta ronda perversa. M'he quedat molt a gust d'haver fet aquest capítol amb vosaltres i que la cosa hagi funcionat relativament bé. Crec que ha anat relativament bé, sí. Bones respostes. Hem aconseguit fer el programa més curt de la història? Sí, crec que és el programa més curt de la història de la ronda, possiblement competint amb el de... No sé si coneixereu aquestes dues persones. Sofia Coll, sabeu qui és? Sofia Coll? Sí, jo sé. Sofia Coll i Aleix Manzano. Aleix Manzano ara mateix no. Tu saps qui són? No ho saps. La veritat, doncs aquell també, crec que va ser el segon més breu de la història, després d'aquest d'avui. Però espera't, perquè Però no s'ha acabat. nosaltres és perquè t'ho donem editat ja. Sí, no, molt bé. Anem a lo bo, diguéssim. Respostes valuoses, breus, concises, és el que et deia, hi ha hagut gent que ha assegut en aquest sofà, que escolta'm, han fotut respostes de 5 minuts, que també estan bé, Bueno. Ara, però, mentre el jurat delibera, perquè recordem-ho una vegada més, avui no ho hem dit prou, això és una competició en aquests sobres, en un dels sobres hi ha el nom de l'Albert i a l'altre el del Peyu. Qui guanyarà ens ho dirà el jurat d'aquí un moment, però mentre deliberen, arriba el moment... Hòstia, avui no he estat atent a aquesta història que farem ara. He desconnectat absolutament de la història que tu has de fer ara, que és el següent. Nosaltres sempre acabem repassant una cosa que ens agrada molt, que són els convidats aleatoris d'aquest capítol. Aquells personatges que han aparegut en aquest capítol, però que ells no ho saben i potser mai no ho sabran. Doncs és la primera vegada que ho fa i, clar, jo he anat apuntant noms, he anat apuntant la gent que ha sorgit, com per exemple el pingüí de Bojos del Surf, que ha fet la veu en Peyu, les 4 o 5 amigues vídues, aquí les hem d'aconseguir unes entrades pel Hamlet. També he apuntat els espaguetis de la sogra d'en Peyu. La sogra d'en Peyu ha tingut molt protagonisme en aquest capítol, sí. I també la titella violenta, que li ha marcat la cara. Els senyors i senyores grans que toquen nens quan són petits i també el capellà d'Albert Pla, que les primeres dosis d'amor. El cambrer que no tenen català, les amigues de Barcelona amb qui no es vol jugar, i mira com acaba la situació, la parella genital de l'avió a La Paz i els guiris de Santiago que miren com Albert Pla es confessa. I Albert Tom ha sortit també. I Albert Tom també ha sortit, Albert Tom ha sortit també en aquest capítol. Moltes vegades aquí, en aquest videopodcast, es diuen molts noms. Avui no n'han sortit tants de noms. Però han sortit noms interessants. Sí, però noms i cognoms. Personatges interessants. Doncs ara sí, ha arribat el moment de saber qui ingressarà a l'Olimp dels perversos. Qui dels dos ha estat més pervers segons el nostre jurat, capitanejat, recordeu, per Anastàcia de Oliveres, que ara ens dirà quin dels dos sobres hem d'obrir. El vermell o el verd, Anastàcia de Oliveres. Quin sobre obro? Sobre verd. Hòstia, ja no recordava que la veu d'Anastàcia de Oliveres és la teva. Sí, no, és que... Això no ho recordava, ho vam gravar fa tant temps. Quina cosa, Faig de tot. Sobre verd. Hòstia. Clar, és que ha dit algunes coses molt gruixudes. A veure. Poques coses, però molt gruixudes. Pot petit. Ingressa a l'Olimp dels perversos Albert Pla! No volies guanyar, però clar, has dit coses molt gruixudes. És una victòria que portaràs dins i... Era molt difícil competir amb un avió a La Paz. No, i amb capellans que toquen, tot això, clar. Has quedat tu subcampeón i jo penúltim. Ai, moltes gràcies per venir. Ens ha fet molta il·lusió, realment, quan vam rebre la confirmació de que vindríeu. Ens va costar de creure, fins i tot. Dic, hòstia, Peyu i Albert Pla vindran junts a la ronda perversa? Doncs sí, això ha passat. Ha passat, els hem tingut aquí, sí. I han estat dos grans convidats. Moltes gràcies per venir. vosaltres. Us ho heu passat bé, encara que sigui una mica? Sí, de debò? Molt bé. Gràcies, moltes gràcies. molt Doncs ja ho sabeu, nosaltres gràcies a tots els que feu possible la ronda perversa. Gràcies, Edu, per haver vingut avui a fer de zelador. El Marc Morera, recordem, una abraçada forta. T'estimem des d'aquí. A tots els que feu possible això, la Conxi, el Jordan, tots. Tornem d'aquí uns dies, perquè ja ho sabeu, els dies són velocistes jamaicans. Fins aleshores, què heu de fer? Ser perversos. Que vagi bé. La ronda perversa, amb David Balaguer.